us la diré. Arreglar matins espessos no és de bon fer. Els llençols i les lleganyes en un complot, mentre fora els núvols ploren amb veu de son. Margarideta, lleva't a matí, que n'és tard de matinada. Margarideta, lleva't a matí, que no és hora de dormir. Margarideta, lleva't a matí, que n'és tard de matinada. Margarideta, lleva't a matí, que no és hora de dormir. Faig ratllis calamandra sota el coixí, m'enredi les històries per una altra nit. Al carrer s'obre el paraigües, el cel és gris, com enyoro els somnis tevis de mig matí. Margarideta, lleva't a matí, que n'és tard de matinada. Margarideta, lleva't a matí, que no és hora de dormir. Margarideta, lleva't a matí, que n'és tard de matinada. Margarideta, lleva't a matí, que no és hora de dormir. El dret a decidir i la ciutadania opta per la plenitud nacional. Aleshores, tindrem l'oportunitat de controlar la nostra riquesa nacional, els nostres recursos, i aquests recursos serviran justament per construir un estat del benestar, un estat que garanteixi drets, una societat molt més igualitària, que ens sembla que això tal vegada ho compartim amb el PSC. Ara, allò que ens allunya del PSC, allò que ens entristeix, repeteixo, ens entristeix del PSC, és que no sigui prou coherent, que no faci una aposta ferma per l'exercici del dret a decidir, que no és altra cosa que portar la democràcia a peu de carrer. I aleshores, en l'exercici del dret a decidir, que de forma legítima, de forma coherent, el PSC opti per la solució que cregui més adient. Jo tinc la impressió que en aquest procés d'exercici del dret a decidir, finalment el PSC optaria per la creació d'un nou estat. Però en tot cas, això no és cosa que em pertoqui a mi, ni Esquerra Republicana. El que sí, repeteixo, en aquests moments ens allunya i ens entristeix és comprovar que al PSC li costa tant veure quina és la realitat. I en l'imaginari de la majoria dels catalans ja ha arrelat la idea que cal fer un pas endavant, perquè si no, no ens en sortirem. El nostre model social i la viabilitat del sistema econòmic, del model econòmic, està en escac i mat. I les víctimes serem tots els catalans. Pensem com pensem. De manera que mig l'entenc, el senyor Navarro, però crec que fa una mica de trampa. Per explicar i esvair aquells dubtes que són els que habitualment ens han preocupat més, com pot ser què passaria amb les jubilacions, què passaria amb els serveis socials, què passaria amb les persones que estiguessin a l'atur. A l'entorn de tot això, l'explicació, el raonament que podem donar doncs permet que realment hi hagi molta gent que se n'adoni que tradicionalment hi ha hagut una informació que ha buscat sistemàticament la confusió perquè no es poguessin adonar que la independència representa un pas endavant per la qualitat de vida i per la garantia econòmica de tots i totes les persones que vivim a Barcelona i a Catalunya. Convençuts de que som un sol poble, no ens deixem cap part i anem des d'aquells barris que poden ser més proclius a entendre els nostres arguments a aquells en el que la informació que nosaltres habitualment expliquem costa més de carrer. Jo mateix, ara mateix, vinc de la part alta de la Ronda de Dalt, en la qual potser fins i tot la primera sorpresa és que la nostra presència es normalitzi i que les converses amb la ciutadania tinguin
una normalitat encoratjadora per nosaltres, ja que són sensibles als nostres arguments, així com nosaltres als seus. Noteu molts canvis d'un barri a un altre? Jo diria que hi ha una base cada vegada més àmplia que reclama tenir capacitat de decidir el seu futur polític i que això és una part molt positiva que constatem mes darrere mes, districte darrere districte, i que hi ha una part que és la part en el que es fonamenta els indecisos, en el que quan els hi expliquem com van, per exemple, les pensions, que és un tema que interessa molt, mostren una enorme sorpresa. Jo crec que fem una feina pedagògica de primera magnitud en el qual explicar rigorosament com funcionen les coses facilita que es posin més a favor nostre del que estaven abans, perquè realment hi ha hagut una maquinària de confusió intencionada sobre com funciona l'estructura econòmica de l'Estat que en aquests moments estem aconseguint desmuntar cada vegada més, cada vegada a llocs més difícils, cada vegada a llocs on l'accessibilitat havia estat tradicionalment més complicada. Estem aquí al barri del Carmel, la gent d'Esquerra Republicana. La nostra intenció és anar poder fent parades com aquesta, actes de carrer, actes de proximitat, amb la intenció d'explicar quins són els avantatges que tindria la independència si Catalunya aconseguís ser un estat propi. Nosaltres pensem que la independència és una oportunitat per tots nosaltres, per viure millor, i també estem explicant quins són els motius pels quals volem que es convoqui una consulta perquè tot el poble de Catalunya pugui decidir lliurement i democràticament el nostre futur i què és el que volem. Per fer-ho, avui contem amb la presència del Joan Tardà, que segurament ja el coneixeu, és diputat al Congrés dels Diputats de Madrid, i ens dirigirà primer unes paraules, però la idea és que participeu, la idea és que es volem sentir, voleu escoltar la vostra veu, sobretot perquè al voltant de la independència i d'aquest debat es diuen moltes coses i la nostra intenció és poder aclarir tots els dubtes que pugueu tenir i esvair les pors de vegades arguments que es donen que pensem que no tenen una base realment certa. Per tant, el que us convidaríem és que participeu, que demaneu la paraula, us donem el micro i pregunteu tot el que vulgueu i el Joan intentarà respondre-us. Moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots, salut i bon dia. Si ens pregunteu exactament com passaran totes les coses, què és el que passarà fil per randa, la resposta és no se sap. Si ens pregunteu quan serem independents, quan exactament, no ho sabem. El que sí sabem és que tot aquest procés que s'ha iniciat al nostre país no té marxa enrere, que això no ho para ni Déu. I per què no ho para ningú? Perquè la immensa majoria dels catalans i de les catalanes tenen consciència que s'acosta el moment de prendre una decisió molt important. De fet, les persones més grans, ahir una persona més gran em deia: tinc la sensació que estic vivint els mateixos anys que vam viure quan la transició.
s'acosta el moment de prendre una decisió molt important que no solament afectarà la meva vida, sinó que sobretot afectarà la vida dels meus fills i dels meus nets. De manera que certament tenim tots la sensació que estem vivint moments excepcionals, extraordinaris, moments molt difícils, molt difícils. De fet, aquesta crisi econòmica ens ha caigut d'una manera molt intensa i fins i tot hi ha moltes persones que diuen tal vegada hem estat massa ingenus en aquests anys. Tal vegada havíem oblidat que el sistema econòmic en el qual vivim és molt pervers. En tot cas, tots tenim la sensació que l'estat del benestar, el poc estat del benestar que teníem, i vull recordar que l'any 2004, quan encara no es parlava de crisi econòmica, el 18% dels catalans vivien en el llindar de la pobresa. Vol dir que l'estat del benestar que teníem tampoc no era gaire extraordinari. Malgrat tot, aquest estat del benestar en aquests moments s'està enfonsant, està en escac, gairebé en escac i mat. El capital el que vol és que paguem una gran penyora per sortir de la crisi. De fet, diuen, voleu sortir de la crisi, no patiu, ja en sortireu, però heu de pagar una penyora. I ara ens estem jugant la magnitud de la penyora que volen que paguem. I quina és la penyora? Doncs sacrificar el sistema públic de pensions, que és la joia de la corona de la classe treballadora. Un sistema públic de pensions que no és de capitalització, sinó de repartiment. Ens diuen que cal pagar la penyora del desballestament de la sanitat pública. Ens diuen que cal pagar la penyora del desballestament del sistema públic educatiu. I a més, ja ens anuncien que els nostres fills han d'educar-se creient que el treball no és un dret, sinó un privilegi. Aquest és el present i el futur que ens ofereixen, desballestar l'estat social. I aleshores nosaltres preguntem, i de quina manera podem aturar aquest desballestament de l'estat del benestar, aquesta regressió dels drets socials? I la resposta que donen els economistes és que Catalunya ha de ser capaç de canviar el model productiu, que siguem competitius, que siguem capaços de competir en aquest món globalitzat. Però per ser competitius cal tenir bones infraestructures, diuen els economistes. Per ser competitius hem de ser capaços de desplegar la intel·ligència natural de totes les persones. I això no és possible. Això no és possible si ens desballesten el sistema educatiu. Això no és possible amb aquesta política de taxes que està fent que l'accés a la universitat estigui reservat cada vegada més a la població benestant. Si no tenim recursos econòmics, no podrem fer un canvi del model productiu i garantir la viabilitat econòmica del nostre país, garantir la sostenibilitat del model social, educació, sanitat, socialització i universalització dels serveis socials. Ser capaços de generar ocupació. Tot això no serà possible si no acabem amb l'espoli fiscal,
si no som capaços de controlar la nostra riquesa nacional, si no som capaços de controlar els nostres recursos econòmics, no ens en sortirem. Perquè el capital és pervers. Ells volen mantenir la mateixa taxa d'acumulació. I si per mantenir l'acumulació cal depredar, es fa. Si per mantenir l'acumulació cal desballestar l'estat del benestar, es fa. I si s'han de sacrificar 1, 2 o 3 generacions, es fa. Vol dir que si no tenim poder polític, no podrem controlar la nostra riquesa nacional. Això és tan fàcil que ningú pot dir que no és cert. Si no proclamem la república, repeteixo, si no proclamem la república, si no tenim poder polític, si no som independents, si no som un nou estat d'Europa, no controlarem la nostra riquesa nacional. I si no ho podem fer, no podrem garantir ni el present ni el futur del nostre país, de la nostra gent, de tots els catalans, de totes les catalanes. Tant se val la llengua que parlin, tant se val si són ateus com una pedra o confessen una religió, tant se val on hagin nascut, perquè com deia en Carod Rovira fa molts anys de manera molt encertada, la catalanitat